Benvinguts al PTT. Veniu amb nosaltres que us ensenyarem com és. Els programes de formació i inserció conegut com a PFI o PTT s'ensenyen a joves d'entre 16 i 21 anys que no han obtingut l'ESO. Són estudis voluntaris i la seva durada és d'un curs acadèmic. El PTT de Garrotxa els facilita la continuïtat formativa dins de la formació professional, l'aprenentatge necessari per al món laboral i inclou pràctiques en empreses com el consum i altres. Aquí tenim dos mòduls, el mòdul de formació general, que inclouen català, castellà, mates, informàtica i social, i el mòdul de formació professional, que són les matèries específiques de cada perfil. Quines sortides tens amb el PTT? Accés al món laboral, certificat de professionalitat que admet l'administració laboral, certificat acadèmic i professional, que conté la qualificació final obtinguda en la PFI i acredita les competències professionals assolides, accés i certificat del curs d'accés a cicles formatius de grau mitjà camp. Som PTT, som futur.